havien de cobrar i per tant semblava el model perfecte. Ostres, mira, aquí podem fer-nos rics, la gent no es queixa perquè els seus serveis els té igual, però què passa? Ara s'ha acabat, ara hi ha menys diners i llavors es nota. Sí que és veritat que el sistema sanitari públic té un problema de dèficit i de financiació. O sigui, no perquè s'hagi gastat molt, això també cal dir-ho. Percentualment, Catalunya gasta menys que la resta d'Espanya i molt menys que l'Europa dels 27. Això no són dades d'aquí, per les flautes o comunistes. És a dir, això ho diu l'Eurostat. Aquí s'ha gastat pocs diners. Tot i així, o d'una revista que digui d'estrangers, que ja veus, amb aquest nom, quina credibilitat pot tenir, no? És a dir, gastem pocs. Tot i així, per l'estructura i per com està muntat, hi ha un dèficit, és veritat. Hi ha menys diners dels que es necessiten per fer funcionar aquest sistema. Ara bé, si demà descobríssim petroli a Catalunya i tornéssim a tenir un munt de diners o solucionéssim el frau fiscal o l'espoli fiscal o... Si demà tinguéssim un altre cop un munt de diners, el problema no se solucionaria. El deixaríem de veure, potser, perquè un altre cop tornaríem a tenir els serveis. Ara, el problema de gestió, el problema de forats per on s'escapen els diners, continuaria sent. Per tant, independentment de com vagin les coses, de si trobem diners o no en trobem, el que tenim és un problema de sistema. El sistema està muntat d'una manera que no funciona. No funciona i permet totes aquestes xorissades. Ara, al Parlament de Catalunya faran una comissió d'investigació sobre la corrupció de la sanitat. La intenció dels grans partits quina és? Presentar tota aquesta gent com, alguns que no han actuat correctament, mirar què ha passat, però ja està. I no. Aquí el que falla és el sistema. Un sistema que si després voleu parlem, és un sistema que permet que com a mínim la meitat del pressupost sanitari català vagi a tota aquesta xarxa de corporacions, de fundacions privades, de mútues público-privades que fan que al final, quan un regidor pregunta, escolta, senyor alcalde, em podria explicar això? Doncs aquest regidor no pugui saber res. Per què? Perquè això és com estrilero, no? A la boleta, i al final mai saps on són els diners. Per tant, aquest és el problema, aquest és el problema de base i aquest és el problema que hauríem d'enfocar. El problema no són ni els negres que van a urgències, el problema no són els vells que com que s'avorreixen van a les d'allò, que s'estan dient això, el problema no són els alemanys que venen a canviar-se la pròtesi. Aquí hi ha un problema molt més gran que tots aquests. Si algú vol, el dia que solucionem el forat gros, potser sí, hosti, mira, això ho podríem fer així, això ho podríem fer allà. Ara, que ens vulguin dir que aquests són els problemes té un objectiu només. I l'objectiu és distreure'ns del veritable problema. Mentre ens enfadem amb el negre que tenim al costat a la sala d'urgències, no estem mirant que Xavier Crespo ha xorissat tant com ha pogut. I això és una realitat que, el de xorissar i el que ens enfronten amb el negre o amb el vell que menja masses pastilles, això és la manera bàsica i històrica que sempre han fet servir els lladres per tapar les seves culpes i distreure el personal. Doncs una de les intencions d'aquest llibre és que, com a mínim, quedi clar qui és qui aquí s'ha enriquit gràcies a la sanitat, qui és aquí, dic a Catalunya, però puc dir aquí a Blanes i a Calella, qui és que s'ha fet ric, que ha mirat cap a un altre costat i que ha permès que només aquí i només entre 2000 i 2004 desapareguin 2,4 milions d'euros que podem documentar, que se sap els que han desaparegut i que no podem documentar, però bueno, que puguem documentar 2,4 milions d'euros de 2000 a 2004. Si comencem a fer una mica de multiplicacions i tenim en compte que hi ha 76 hospitals com aquests arreu de Catalunya, hosti, comences a multiplicar el xifra i comença a fer por. I això, el que està acreditat com a irregular. En teoria, els 300.000 euros que es gasten en informes, això és regular. Això no estic comptant. Però clar, jo començo a tenir ja unes sospites enormes, perquè si no,
perquè fa 2 anys que no volen ensenyar aquests informes. Ni tan sols dir quin és el títol de l'informe. Imagina que diu, no, que la informació que hi ha allà dintre és